6.4, moció presentada pel grup municipal de la CUP per declarar el compromís de l'Ajuntament de Tarragona per erradicar els feminicidis i les violències masclistes. Té la paraula la senyora Estrada. Gràcies, alcalde. Bé, aquesta és una moció que, com poden veure, conté una errata, i és que posa el títol, posa moció que presenta la candidatura d'Unitat Popular a la Junta de Portaveus. No ho vam canviar, però bé, és l'evidència que nosaltres comptàvem amb que tindríem la possibilitat, com ens ha passat amb altres plenaris, de poder compartir les mocions amb la resta de grups municipals, i per tant doncs, enteníem que aquesta era una moció que podria haver entrat com a declaració institucional. No hem pogut fer la Junta de Portaveus i tampoc, doncs no, sembla que no hi ha hagut interès tampoc per part de cap altre grup de sumar-s'hi. Vam proposar fins i tot d'unificar aquesta moció amb la resta de mocions que es presentaven en defensa de la igualtat de gènere, perquè pensàvem que era interessant que es fes una única declaració institucional amb el compromís d'aquest Ajuntament per la defensa de la igualtat de gènere i contra els feminicidis. No ha pogut ser així, potser al llarg de les justificacions entendrem com és que no ha estat possible. Aquesta moció bàsicament està centrada en el compromís d'aquest Ajuntament per tal de fer front a les violències masclistes. Nosaltres afirmem que totes les persones tenim dret a viure en plenitud, sense patir cap mena de discriminació per cap mena de condició personal, tampoc el gènere. Malgrat les iniciatives socials i legals que les darreres dècades han buscat suprimir les desigualtats que les dones d'arreu del món patim en diferents aspectes de la nostra vida, i aquestes iniciatives que miren de promoure una nova manera dels homes per viure la masculinitat, la realitat és que continuen existint comportaments socialment acceptats i normalitzats i molts cops invisibilitzats que ens situen a les dones en una situació d'inferioritat. També aquí, a casa nostra, a la nostra ciutat, aquests comportaments es basen en el convenciment, no sempre expressat conscientment, que les dones són més febles, que estem dotades de menys credibilitat o que no estem preparades per assumir certs rols de direcció ni per intervenir en determinades àrees tècniques. Les persones que amb més o menys consciència comparteixen aquests pressupòsits avalats per l'ordre patriarcal acaben manifestant actituds inacceptables, des de petites formes quotidianes de micromasclisme inquisitori, de vegades embolcallats d'amabilitat o cortesia, la categorització de les dones pel nostre aspecte físic, la manipulació de les relacions afectives i també tot plegat passant per l'escletxa salarial que ens castiga les dones, la feminització de la pobresa, la limitació de la nostra presència en l'àmbit públic, la nostra exclusió dels llocs de decisió i passant també pel control de les nostres vides per part de les nostres parelles, la qual cosa molts cops inclou la violència de gènere. Al capdamunt, aquesta escalada pot acabar desembocant en el nostre assassinat, que és allò que anomenem feminicidis. El feminicidi, de fet, és una nova categoria política per designar l'assassinat de les dones pel sol fet de ser-ho i colpeix massa sovint les consciències de la nostra societat, la qual cosa requereix prendre mesures per evitar el camí que hi porta. Es tracta d'un fenomen transversal que no entén de classes, ni edats, ni orígens ètnics, ni formació acadèmica, i necessita una presa de consciència i una presa de posició repetida i enèrgica per part de les institucions públiques que han de contribuir a la seva erradicació, més enllà de repetir les xifres oficials i més enllà de fer actes simbòlics de condemna. Nosaltres denunciem que continuem amb una societat patriarcal. És una societat patriarcal diferent de la que veiem en altres llocs del planeta o la que teníem aquí mateix fa 40 anys, en plena dictadura franquista. És un patriarcat, diem, de consentiment, que té unes formes més subtils i que es fonamenta sobretot amb la socialització de gènere. No és un patriarcat de coerció, d'aquells que regulen el que pot fer una dona o el que pot deixar de fer. No és un patriarcat d'aquells que impedeixen que les dones tinguin un accés a l'educació. No és un patriarcat d'aquells que obliguen a tenir el consentiment del marit o del pare per poder treballar o per poder sortir de l'estat.
és un patriarcat que ha canviat de forma, perquè justament el patriarcat té una capacitat d'adaptabilitat a aquelles societats amb les que es troba, però la nostra segueix sent una societat patriarcal. Abans hem aprovat una declaració institucional que contenia alguns punts que parlaven de la bretxa salarial, que és una de les moltes evidències d'aquesta societat patriarcal, però la que és l'evidència per excel·lència doncs són els feminicidis, que és l'assassinat d'una persona pel fet de ser dona. Per tot plegat, nosaltres proposem nou acords en aquest plenari. El primer de tot és declarar l'any 2016 com a any contra els feminicidis i les violències masclistes, la qual cosa no vol dir que només haguem de treballar aquest any en contra dels feminicidis, sinó que és la confirmació que aquest any ens posem les piles, com diríem col·loquialment, per començar a dotar aquest ajuntament i aquesta ciutat de les mesures que realment són necessàries per tal de lluitar efectivament contra la violència masclista. En segon lloc, considerar que aquests fets injustificables, com són els assassinats, es col·loquin permanentment en l'arena pública i que se'n parli com una qüestió d'importància vital. Per nosaltres es tracta de corresponsabilitat a tot el conjunt de la societat, parlant dels feminicidis no només quan desgraciadament té lloc un a la nostra ciutat, sinó que permanentment la societat ha de tenir al cap que és corresponsable i que ha d'estar alerta quan detecta que es donen situacions de violència masclista, ja sigui en l'àmbit de l'esfera íntima, ja sigui en l'àmbit de les relacions sexoafectives, però també a l'esfera més pública, com poden ser doncs a les nits amb l'oci nocturn, on es donen doncs situacions de violència camuflades, o fins i tot amb l'assetjament de carrer, que és una situació que molts cops passa totalment desapercebuda i fins i tot es justifica, però que la gent hem de ser conscients que això també forma part d'aquesta estructura que acaba legitimant un feminicidi o que acaba induint un feminicidi. En tercer lloc, instar l'Ajuntament de Tarragona per tal que promogui i lideri un gran pacte per la erradicació dels feminicidis i les violències masclistes i que involucri totes les institucions educatives, tots els agents que tenen una influència en la societat tarragonina, serveis socials, lleure, oci nocturn, publicistes, comerç, art, etc. Així com les associacions i entitats ciutadanes. Vam formular aquest prec el novembre passat. Estem acabant el primer trimestre del 2016 i ens agradaria veure si s'estan fent passos per començar a fer realitat aquest gran pacte. En quart lloc, instar l'Ajuntament de Tarragona que es comprometi de manera oficial, contundent i efectiva en la prevenció i la erradicació de les violències masclistes i els micromasclismes dins de l'espai de l'Ajuntament, però també arreu de la ciutat i amb especial atenció a la joventut i a l'adolescència. Ens consta que des del Pla d'Igualtat local s'estan doncs fent coses amb les escoles, però pensem que hem de ser més ambicioses. En cinquè lloc, instar l'Ajuntament de Tarragona que es comprometi de manera oficial, contundent i efectiva en la prevenció i l'erradicació de les violències masclistes, així com en l'assistència i la reparació de totes les dones en situació de violència, independentment de la situació administrativa en què es troben. A vegades hi ha dones que no tenen la seva situació administrativa regularitzada del tot i no s'ha deixen a denunciar per por. En sisè lloc, instar l'Ajuntament de Tarragona que es comprometi de manera oficial, contundent i efectiva en la denúncia de qualsevol acte que signifiqui discriminació, abús de poder, agressió i vexació vers les persones per raó de gènere. En setè lloc, instar l'Ajuntament de Tarragona a seguir i aplicar tots els protocols de prevenció necessaris per evitar qualsevol tipus d'agressió en els àmbits laboral, educatiu, esportiu, cultural, publicitari, d'oci, de tots aquells on les relacions personals puguin ser motius d'alerta. En vuitè lloc, instar l'Ajuntament de Tarragona que desenvolupi el Pla Local d'Igualtat i el Pla d'Igualtat de l'Ajuntament de Tarragona cercant la transversalitat en tots els departaments i conselleries i amb la complicitat i compromís de tots els consellers i conselleres, la qual cosa ens sembla imprescindible. Després discutirem una altra moció on es reflectirà també aquesta necessitat de transversalitat, de no reduir el que és a l'esfera de les polítiques d'igualtat la responsabilitat de desenvolupar un treball en favor de la igualtat de gènere i per erradicar les violències masclistes. I per últim, instar l'Ajuntament de Tarragona que es comprometi a incrementar el pressupost destinat a polítiques d'igualtat de gènere de manera que el Pla Local d'Igualtat pugui implementar-se dient més a partir de majors recursos econòmics i humans. Per nosaltres, al final,
i som conscients que no som l'únic grup municipal que ha manifestat aquesta inquietud, al final que reflecteix la importància o l'ordre en el que es troba en quant a escala de prioritats una temàtica concreta és la dotació pressupostària i els recursos humans que hi destinem. I, francament, des de la CUP pensem que els recursos que s'estan destinant a polítiques d'igualtat estan molt per sota dels que s'haurien de destinar. Gràcies. Grups que desitgen intervenir en fase de debat. Passem a votació, doncs, senyora secretària. Sí. Grup Municipal d'Iniciativa, Esquerra Unida. Sí. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya. No. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular. Sí. Grup Municipal de Convergència i Unió. Sí. Grup Municipal del Partit Popular. No. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Sí. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona. Sí. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya. No. Per tant, es rebutja la moció per 13 vots en contra, 12 vots a favor i una abstenció. Grups que desitgen intervenir, explicació de vot. La senyora Santís té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Evidentment he votat que sí amb una moció que es manifesta en contra dels feminicidis, però sí que vull expressar una preocupació. És una llàstima que hagi passat el que ha passat, i precisament si ha passat el que ha passat. Jo crec que tots podíem haver assumit com a declaració institucional, tots, una declaració contra els feminicidis, perquè en la línia bàsica tots hi estem d'acord. El que no pot ser és que les coses no es treballin i no es facin de manera que el que és desitjable, que és mostrar aquesta unitat respecte de temes molt, molt importants, el que acabi sortint aquí són divergències que són superables si es vol superar. I el que tampoc no es pot fer és venir aquí a explicar cadascú. A veure, això és una organització i evidentment tenim problemes per funcionar com passa a totes les organitzacions. Uns pensem que hauríem de funcionar d'una altra manera, uns altres d'una altra, ens entenem més o menys, però això són qüestions internes que no importen a ningú. I venir al ple a explicar si funcionem o no funcionem, si hem de fer reunions d'aquesta o d'aquesta altra manera, si això hem de discutir així o aixà, o si nosaltres som més guapos que els altres, o si aquest tema l'hem de portar en altres, no va enlloc, a la gent no li interessa, però és que a banda, això no interessa a ningú, això tenim el deure de superar-ho per intentar que una altra vegada una cosa com aquesta es treballi de manera que surti com a declaració institucional, perquè és el que hauria d'haver passat. Perquè les altres, prou que hem arribat a un acord que tampoc no ens ha quedat massa brillant, perquè al final han quedat allò uns acords repetitius i tal, però segurament ho podíem haver fet millor, però com a mínim ho hem intentat, que segurament ho farem millor una altra vegada. I esto, que em sap molt de greu. Senyor Prats, té la paraula. Jo he votat que no, deixant molt clar que evidentment que condemnem la violència de qualsevol gènere, la masclista i els feminicidis, però el que és indiscutible és que l'Ajuntament de Tarragona hi està treballant això, i està treballant bé, per tant és reiteratiu i no val la pena tornar a insistir en el mateix. Ja hi ha un compromís de ciutat dels consellers i conselleres en aquest tema i és unànim. Sí, la senyora Estrada té la paraula. Gràcies, alcalde. Molt d'acord amb el que expressava la senyora Santís. Nosaltres també hauríem volgut que això s'aprovés com a declaració institucional i malauradament ha passat allò que en alguna ocasió se'ns havia adjudicat a nosaltres de votar en funció de qui presenta les coses. Resulta que ara també ha passat el mateix. Com la CUP presentem aquesta moció, doncs se'ns vota en contra, la qual cosa és una absurditat, és una profunda absurditat, perquè realment els punts que nosaltres estem proposant, som conscients que amb la senyora Ana Santos, amb altres, amb alguna trobada que hem tingut,
comptant amb la presència de l'entitat Cau de Llunes, doncs hi estàvem totalment d'acord, però en canvi a l'hora de materialitzar-ho doncs no ens podem posar d'acord perquè, bueno, ara tenim aquí unes declaracions que es van fer representar ahir, que no sabem si és perquè se'ns diu que som incoherents perquè suposadament hem pactat a la Generalitat quan això és absolutament fals. La CUP no ha pactat amb ningú a la Generalitat, en tot cas va facilitar una investidura a canvi del que va requerir facilitar aquesta investidura, però res més. A nosaltres ens entristeix moltíssim que aquesta moció no s'hagi aprovat, no només no s'hagi aprovat, sinó que, com deia la senyora Santís, ens hauria agradat que això fos una declaració institucional i que no només que es comencés a aplicar, perquè som conscients que a Tarragona doncs, hi ha un pla d'igualtat, som conscients que hi ha unes persones que s'hi estan dedicant de manera professional, però pensem que està, el que hi ha sobre la taula doncs, bueno, doncs, és millorable i així ho volíem expressar. Nosaltres no tenim problemes per votar en funció de qui presenta les mocions, senyora Santos, que abans ho insinuava o fins i tot ho ha dit, nosaltres no vam tenir problema en votar a favor de la moció de les ambulàncies i fins i tot no vam tenir problema en votar a favor de la seva moció a principi del mandat en relació a sanitat. Nosaltres no ens preocupa qui presenta les mocions, ens preocupen els continguts de les mocions i ens sembla molt trist, però molt trist, que una moció com la que avui els hi presentàvem amb les propostes d'acords que els hi hem presentat doncs no l'hagin volgut tirar endavant i a més hagi estat un acord de govern. Gràcies. Grups que desitgen intervenir més. Sí, el senyor Puig té la paraula. Bé, nosaltres no fem distincions a l'hora de valorar les mocions. Quan són valuoses, faci qui les faci, doncs ho posem en valor. Senyora Estrada, vostè ha dit que cap dels partits havia acceptat que això fos una declaració o que es pogués fusionar amb altres mocions. Per la part que ens toca a nosaltres, això no s'ajusta. Estàvem oberts a que es fusionés amb altres mocions i a que fos una declaració institucional. He de dir que nosaltres hem votat favorablement, tot i que tenim algunes reserves en algun punt, però creiem que no són de prou importància com perquè tinguin transcendència pública, les hem comentat personalment i no tenen més rellevància. I he de dir, potser en mode de reflexió final, que en algunes vegades s'ha produït una mica d'enfrontament a propòsit del tema del gènere, o a vegades ha semblat o ha pogut semblar que hi hagi certa instrumentalització a l'hora d'acusar o titllar el rival polític de doncs, falta de sensibilitat. Bé, és important que posem de manifest quan es donen situacions que són doncs, clamoroses a nivell de desigualtat de gènere o a nivell de concepció patriarcal de la vida, però també és interessant que ens relaxem una mica, que intentem evitar la disputa evitable amb aquest tema i que siguem una miqueta més empàtics tots plegats. La senyora Santos té la paraula. Gràcies, alcalde. O sigui, la veritat és que és molt trist que haguéssim hagut d'arribar a aquesta situació. Jo tenia entès, senyora Estrada, i així vam treballar, que aquest Ajuntament faria una declaració en la que Tarragona es declarés ciutat contra la violència de gènere. Així de fàcil, no un any, sempre, la ciutat, cada dia, sempre, pactada. I vam quedar que això s'hauria de fer en un plenari amb el que no hi hagués gaire soroll, perquè això tingués repercussió. Perquè és que al final, aquí només parlem i parlem de tantes coses que tot queda com una mica diluït. Miri, no és una qüestió de qui presenta les mocions, és una qüestió de com són les mocions i de la incoherència que alguns grups polítics fan servir per defensar certes coses. Jo penso que no som substituts als socialistes en cap cas de no fer lleis que afavoreixin a les dones, perquè és que precisament les hem fet totes, sempre, quan hem governat, però és que hem estat coherents quan no hem governat, senyora Estrada. I vostès fan servir una política demagoga
demagoga, sí, ho vaig dir ahir en roda de premsa i ho torno a repetir, perquè aquí es dediquen a fer mocions a instar a l'Ajuntament de Tarragona, quan sap vostè que moltes de les coses les haurien d'instar allà. I vostè diu que no governa a la Generalitat, i és veritat, no governa a la Generalitat, i que han fet només una investidura, és veritat, van donar suport a una investidura, però jo tinc aquí, després si vol li passo, les votacions que ha fet el seu grup i les que ha fet el nostre, amb aquesta darrera legislatura, en tot el que són polítiques socials, perquè totes les polítiques socials afecten a les dones, totes, i a la violència de gènere. I vostès, quan nosaltres hem votat a favor amb altres grups polítics, vostès o s'han abstingut o han votat en contra, senyora Laia Estrada. Llavors, si li torno a dir que fa servir demagògia, i a mi el feminisme és una cosa que em pren molt seriosament, qui em coneix ho sap, però m'agrada el feminisme que no és pamfletari i que no és de boca cap a fora, i no m'agrada quan veig que després d'una manifestació es pinten els caixers i es tornen violetes i les portes de l'Ajuntament apareixen violetes. Aquest no és el feminisme que a mi m'agrada.